Des d'Esquerra Unida fem una crida a la ciutadania a participar en la manifestació de demà contra les prospeccions petrolíferes, perquè el medi ambient, la pesca, la nostra forma de vida ha d'estar per damunt dels beneficis d'una empresa privada. Al barri de Gamonal, a Burgos i a Madrid, en la privatització de la sanitat, s'ha demostrat que quan el poble és al carrer, que quan la ciutadania s'organitza, els podem aturar. I podem aturar-los, podem aturar al govern de Mariano Rajoy i a l'empresa Cair Energy, que són els que volen fer aquestes prospeccions.